La dansa contemporània i el flamenc van ser els protagonistes al Teatre Tarragona. La ballaora Maria Pagès, Premi Nacional de Dansa l'any 2002, i el coreògraf belga marroquí Sidi Larbi Cherkaoui van portar-li l'espectacle Dunes, una proposta estrenada l'any 2009 al Festival de Singapur i premiada a Sevilla un any després. Els ballarins fusionen en aquesta obra el seu univers coreogràfic amb música de Sosca i Levaniegos, una sonoritat matisada amb regust flamenc, clàssic i àrab. Un espectacle de nivell inclòs dins el programa cultural dels Jocs, que ha passat desapercebut si tenim en compte que només el van seguir un centenar de persones des de la platea del Tarragona.